ens plantem a la una en punt del migdia, enfilem la recta final aquí al magazín de Ràdio Sant Feliu d'aquest dilluns 6 de maig de 2024. I ara és moment d'obrir la nostra tertúlia de savis en companyia de l'Hortènsia Minyana, la Carme Said i el Pasqual Padilla. Què tal, com estem? Molt bé, bon dia. Sí? Sí, sí. Us veig molt abrigats, avui fa calor. Fa caloreta. Bueno, però quan sortim al matí, ben d'hora, doncs ja anem una mica abrigats. Feu com el Guardiola, ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, i clar. I clar. I clar, fa fresqueta, però després què? Després la cosa ja... No, després ens traiem les coses, és com les seves. Tampoc no anem tan abrigats. Aneu per capes, eh? Jo porto una camisa de màniga curta. Jo només porto això, eh? I la jaqueta, i la jaqueta. És un abric? Jo la jaqueta no la porto. La jaqueteta. I la camisa de màniga curta, ja està. Molt bé, molt bé. Anem a cuidant. Què, preparats ja per les festes de primavera? Sí. Amb ganes o no? Sí, m'agraden molt a mi. Des del que m'agrada més que fem a Sant Feliu, era tu. I ara, mira, vinc contenta, perdoneu, No, digues. Però que vinc d'ensejar, que ara aquest dijous fan les escoles, canten. Sí. I participo, fa molts anys que hi participo. I farem un conte de la Rosa Joana. Dedicat a la Joana Raspall. Ah, molt bé. Dedicat a... I llavors, ves, hi ha un conte, que hi ha un narrador, i llavors les roses del Palau Falguera van rondant entre elles i d'això, i està molt bé. Ara, mira, ara mateix acabo de venir. M'agrada això. I ho farem ara aquest dijous al Pavelló Esportiu Navarro. Es farà allà a totes les escoles. Sí, el Juan Carlos Navarro. El cotxe et deixa allà mateix, si vols venir, és molt xulo, No, sí, ja ho sé, si et deixa parada allà. Fa molts anys que es fa, no és el primer any, vull dir que no és una cosa nova. La cosa nova és que es fa el pavelló. Carlos Navarro, sí. Sí, el nou és que es fa el pavelló. Ho has fet sempre, vull dir que... Ah, calla, jo... Sempre no s'ha fet. Sempre s'ha fet. Perquè ja fa molts anys que ho faig i no era sempre. Sí. Que vaig ser de les primeres que hi vaig anar. Compte 10 o 15 anys. Ah, això sí, però ja no sempre. Ja no sempre fa. Ah, Carme, saps que havia pensat jo? Que era allà a les esportiu. Abans ho feien allà. Ja ho feien allà. I ara aquest any ho canvien aquí. Però aquest any ho canvia. Aquest any ho canvia aquí. El tenim més a la vora, aquí. Més al centre. Clar. Sí, sí. Bueno, doncs això. I ara vinc d'ensejar-ho. Dijous, a partir de les 11, que m'han dit que han canviat l'horari, que no és a les 10, que és a les 11. A partir de les 11. Sí, de moment està a les 10, però bueno, com que... És a partir de les 11. Sí, bueno, la comunicació va com va, vull dir que està a les 10, ara ho han canviat. Bueno, jo sé que he de ser allà a les 9 del matí. Sí, ho heu de preparar-ho molt, o si no malament. Quan comenci, ja ho veurem. Us tindràs dues horetes per preparar-ho. Els protagonistes heu d'estallar. Home, els protagonistes són els nens. A mi m'agrada molt participar-hi amb això, perquè a mi que tot el que és dels crios m'agrada, saps? Molt bé. I, bueno, vale. Molt bé, molt bé. Doncs, escolteu, parlem de les festes de primavera, que una de les novetats és que es recupera el nom, no?, de les festes... Sí, sí, m'agrada molt, perquè... Més que la fira. Aquests anys que era la fira, no, vull dir que ha de ser festes de primavera, perquè festes de primavera agafa tot el demés, vull dir que està molt bé, sí, sí. Sí? Tots contents amb el nom? Sí, sí, jo sí. Sí, sí, a mi també m'agrada. El nom per això no fa la cosa. A mi també m'agrada. Ara anem a veure què és el que... A veure... El cartell, us agrada aquest cartell? Molt. A mi sí, m'hi trobo. Perquè ha recuperat d'anys anteriors, més o menys sempre era així. Xulo, no? Així com amb les serpentines aquestes, no?, de festa. Sí, sí. Fa com una rosa. Han tornat altra vegada el que més o menys es feia. És molt bonic. Llavors, un dels atractius, com sempre, d'aquestes festes de primavera, evidentment, és l'Exposició Nacional de Roses, que, com bé sabeu, clar, estem en sequera. Llavors, s'ha hagut d'adaptar a les noves circumstàncies. Però jo crec que els amics de les roses amb això tenen molt de gust i hi ha sequera, però crec que ho faran molt bé. I com sempre. Adequat a el que estem, però jo crec que ho faran molt bé perquè són unes persones que tenen molta idea i que ho faran molt bé. És un dels vostres espais preferits, el Palau Falguera... amb aquesta Exposició Nacional de Roses? El que no sé si és que aquest any ompliran el llac, aquell que hi ha d'aigua. Estem parlant de sequera, jo crec que no, però bueno, no se sap mai. No crec que s'ompli d'aigua. No crec que s'ompli d'aigua. Perquè quan està ple d'aigua, allò és preciós. Bueno, però ja estem dient que s'adaptaran al que estem ara. Llavors els amics de les roses ho faran d'una altra manera. Però serà bonic sense aigua, suposo. És el que estan dient. Si hi ha aigua, millor. Sí, però si no es pot... Posarem aigua de bici. Bueno, que farà bombolletes. Això farà bombolletes.
Escolteu, una de les novetats d'aquestes festes de primavera enguany és la primera fira de l'ocupació i la formació, un espai on hi haurà doncs, oportunitat de que comerços i indústria doncs, trobin, facin les seves ofertes laborals i trobin persones doncs, que puguin ocupar-les. Què us sembla que aquesta fira estigui, per exemple, inclosa, no?, en el que serien les festes de primavera? Home, jo crec que està bé, perquè ja que hi ha moltes entitats que col·laboren en moltes coses, doncs això és una cosa nova i està molt bé també que es faci. Benvingut. Jo, quan més coses es facin, més bé. El que passa que s'hauria de repartir una miqueta, que no coincidessin a la mateixa hora diverses coses. Això sí que s'hauria de parlar. Complicat, això, Sí. Que demanes? Sí, sí, però, home, però passa. Si tenen, si tenen el programa en temps, ho podrien anar fent. Vull dir, pot haver una persona que vagi mirant tot i supervisin tots els actes que hi ha i diu, no, aquest dia no pot ser perquè a la mateixa hora es fa en un altre. Per lo menos, si és el mateix dia és igual, però diferent hora. Una altra diferent cosa hora, que us vull dir, i ara també faré propaganda, perquè, és clar, el diumenge nosaltres fem una trobada de veneres. Llavors, va ser el dimarts al nit, que de seguida em van trucar, no sé si a les 11, que no estaven posats en el cartell de les festes de primavera. Diu, com ho sabeu, si encara no ha sortit, si sortirà la setmana que ve. El programa, vols dir? El programa, vale? Dic, si no pot ser, sí, que la web de l'Ajuntament ja està. Diu, bueno, és estrany, perquè això ja fa temps que ho saben, que fem fem la trobada de caramelles al Palau, com el casal de la gent gran, fem la trobada de veneres. I, bueno, vaig entrar i sí, no hi era. Llavors vaig dir, bueno, no sé, ja ho preguntaré. A l'endemà era festa, que era el dia 1 de maig, a l'endemà de seguida vaig posar un avís als tècnics del casal, o que sigui, ningú sabia res. A resumir dels comptes, que ens han esborrat, vull dir que no sé de què és la culpa o de qui és, però no ens estem posats. Llavors jo penso, estem corrent molt. Nosaltres, jo, per exemple, de 20 anys que fa que em van donar l'oferta d'amalgama, sempre vaig dir que volia col·laborar tant a les festes de primavera com les de tardor, d'una manera o altra, i sempre ho hem fet així. Una vegada ja no ens ho van posar, es van descuidar, i aquesta tenia molta il·lusió, perquè venen aquí 5 grups de veneres de Castellbisbal, de Rubí, de Molins, de Barcelona, i no estan posats, vull dir, i tot el repertori aquest estava posat perquè ens ho posessin, i no està posat. Doncs, escolta, aprofitem la ràdio, no?, i sí, expliquem-ho. Sí, que vinguin, i no sé de qui és la culpa, vull dir que tothom estem... A mi no em miris, Pasqual. Tothom, a veure, ho dic perquè la gent ja estem donant bon veus, però sí, que ho sàpiguen. Allà ve una cosa molt estranya, és que, per exemple... És la cinquena trobada, la de cinquena. Veneres. A més, això... és una xifra rodona. Bueno, és rodona, a més a més... de la Coral ja vam fer la trobada, que feia 38 anys que la fem la trobada. I llavors, com que les habaneres és una activitat que té molta acceptació, ja fa, bueno, 7 anys, perquè van haver 2 anys que no vam fer-ho, que hi havia la pandèmia. Però a partir del 2017 vam dir, doncs fem una trobada de habaneres, i s'ha anat fent. Molt bé. Menys els 2 anys de pandèmia, que són els 5 anys. Per tant, és la cinquena trobada de veneres. On es farà? Al casal de la gent gran. Al casal, al mateix casal de la gent gran, diumenge. A les 5 de la tarda. Nosaltres estem donant veus, però no sé per què passa aquestes coses. Vull dir que nosaltres estem treballant voluntaris, i aquí, per exemple, que esteu cobrant, que s'oblidi, jo no sé de què ha sigut la culpa. Ja, després em van dir alguna cosa, però, de fet, no trobo l'entrellat. Pues... Llavors, vull dir que no tan sols a mi, potser hi ha altra entitat que també li ha passat el mateix. Home, que estiguin al tanto, ja que esteu en comunicació, de revisar bé els programes que fan les entitats diferents, no? Sí. Llavors, hi ha una altra cosa, que el dia 18 de maig, ara a l'associació de la gent gran sempre fem cada 2 mesos una excursió i cada 2 mesos un ball en directe música en directe al casal de Vildissat, i tampoc està posat. Vull dir que això són descuidat. Però això és fora de programa, fora de festes, no? Sí, però l'on anem, que també estava per posar, tampoc l'han posat. Tampoc o sigui, posat el 18 de maig fem un ball en directe, música en directe, no està posat. I això tampoc. No sé què sigui. Això vol dir que ens han esborrat. Sí, llavors penso, tanta voluntat que fem, perquè
en el projecte que es fa cada any pels pressupostos, tot això també està posat. Esclar, no té res a veure una cosa amb l'altra, però estem treballant, posant-nos en contacte amb les diferents grups de veneres, arreglar-ho tot, fer un berenar, tota la història, i després ja m'avisen, perquè en fi de cap el llibret, la gent encara no l'ha vist perquè no ha sortit el llibret de festes. Però bueno, com que ho veuen per internet, ja està, ja em dona, escolta, no s'han posat, que heu fet, s'heu descuidat, i no és així. Llavors no sé, no sé què ha passat. S'haurà d'esbrinar, no? No, no, jo de seguida l'endemà, el dijous, ja de seguida vaig posar una nota. Ja va córrer, no sé, ja va córrer. No sé si és el meu cap o els tècnics, a Cultura també, però de moment l'han trellat. No l'has tret, eh? No, que no es va... no sé. Bueno, se'ls va despaparalar. Bueno, però tot això no es pot passar. Jo crec que no es pot haver un supervisor de que veiem si realment estan tots els actes que es fan en les distintes entitats, si estan correctes, ja està. I una altra cosa, sempre la Simfònica sempre feia l'actuació en un dissabte al Casal de la Gent Gran. Aquest any que ha passat la fan el mateix dia, a la mateixa hora, nosaltres al Casal, i a la Simfònica a l'Auditori, a la mateixa hora, a les 5 de la tarda. No sé per què ha sigut. És el que deia, que coincideixen una cosa. Llavors, el públic de la Simfònica és la mateixa que ve a nosaltres. Llavors, no sé, potser se'ls repartiran. Estan allà per la meitat i aniran un pastor per un altre. Vull dir que això també tenir-ho en compte, que si es fa un acte al Casal, que hi va bastanta gent, tant d'una cosa com l'altra, i ho fan a la mateixa hora en distintos llocs... Bàsicament que són públics similars, no? Home, que mirin, per això dic que potser falta un supervisor que miri tots aquests programes, almenys en les festes de tardor i de primavera, perquè de tardor també han passat bastantes coses, ja està. Això ho han de mirar sempre. No vull denunciar-ho, no, al contrari. Jo el que vull fer propaganda d'aquesta trobada, que ens ha fet molta feina de trobar els grups i que no està posat. Ja està. Molt bé. Doncs queda dit, no? Sí. Vosaltres ja sabeu, aquí a la ràdio... Que ho sàpiga tot Sant Feliu. Micròfon. Cantada de veneres. La meitat de Sant Feliu, perquè no sé si tothom l'escolta. Oh, però n'hi ha molts, eh? Tots els que ens escoltin. I tant que ens escolten. Doncs, escolteu, seguim parlant d'aquestes festes de primavera. Sabeu que s'ha eixamplat una mica el que seria... la fira, no? El que seria la fira. Els concerts s'han traslladat a l'antic camp de futbol, sí, ho dic sí, perquè el Botifarra Sound, per exemple, es feia aquí, a la plaça Lluís Companys. Ara s'ha canviat. Ara es falla dalt. A l'antic camp de futbol. On aparquen els cotxes. És igual, ja ho trobaran. Vull dir que... és un espai que s'ha d'aprofitar. Doncs es va sense cotxe, caminant. Si són els cotxes que aparquen allà... No sé què faran amb els cotxes que aparquen aquí. Pots quedar qual que se'l guardi allà on pugui. Sí, mira, plegables. Allà on pugui, a la butxaca. És la primera vegada. Ja ho sé, ja està. Després hi ha un espai cultural que està centrat al pàrquing del Casal de la Gent Gran. Sí, està molt bé, també, sí. Després hi ha el que seria la fira, pròpiament, comercial industrial, que està el que seria la plaça de la Vila, aquí al carrer Rectoria, al carrer Joan Batllori, al Passeig Nadal, al carrer Vidal i Ribes i al carrer Pi i Maragall, entre d'altres. Després, la fira que us comentava de l'ocupació i la formació estarà ubicada al carrer Laurea Miró, en un tram, òbviament, el tram més proper a la plaça de la Vila. L'Exposició Nacional de Roses, escenari emblemàtic, al Palau Falguera. I després hi ha un espai que se li ha anat canviant el nom, però, com us deia abans, el nom tampoc fa la cosa. En aquest cas és l'espai Àgora. I és l'espai que s'ubica a la plaça 8 de març i al carrer Carreretes, on hi haurà gastronomia i hi haurà també espectacles. Aquesta és la distribució que se n'ha fet. Què us sembla aquesta distribució? Us agrada més, menys? Aquí, que diu l'Àgora, de la plaça. Sí, la plaça 8 de març i el carrer Carreretes. Sí, ja s'ha entès, vaig viure molts anys allà al carrer. Sí? Sí, bueno, al carrer, bueno, sí, allà. Espera, compta'm l'aigua. I, bueno, aquí està bé perquè allà és molt gran la plaça, hi ha molta gent. Sí, sí. I està bé, m'agrada. I el fet de traslladar els concerts més amunt, a l'antic camp de futbol? Sí, jo trobo bé també, sí, sí. Sí? Perquè és més ample i aquí el Lluís Companys queda molt apretat, vull dir que està bé, està bé.
I jo vaig sentir una vegada, no sé on vaig sentir-ho, però com oficial, que a la plaça Lluís Company no s'hi pot posar molta gent, perquè sota hi ha el pàrquing, i van dir que allò no estava massa segur, que per això no hi feien coses, moltes home. Coses. Això vaig sentir, vaig pensar, coi, però sí que està mal feta aquesta home. Plaça. Jo això... Em sembla que és una llegenda urbana. El que és segur és que hi havia edicions del Botifarra Sound, que és l'esdeveniment musical, diguem, més important, que hi havia gent que feia cua, és a dir, que s'esperava fora perquè es buidés una miqueta la plaça per poder entrar, perquè hi havia molta gent. Això sí que és veritat que s'havia quedat una mica petita amb segons quin format d'espectacles, com el Botifarra Sound. Però no sé. Pregoner, sabeu qui és? Sí, el Jordi Hurtado. Sí? Sí. Això, el Jordi Hurtado. Jordi Hurtado, sí, està bé. Molt bé, què us sembla? Què us sembla el Jordi Hurtado de Pregoner? Home, a mi em sembla bé, que vols que et digui, és fill de Sant Feliu. És fill de Sant Feliu. Té una... Sí. El coneix tothom, perquè tothom coneix el Jordi Hurtado. Ja havia segut una altra vegada, em sembla. I això... Sí, us anava a preguntar, què us sembla això de repetir Pregoner? Ja ho havia estat. Ja ho havia estat, ja. Quan vivia aquí a Sant Feliu, que ara viu a Molins, vull dir que... Sí, ja fa anys que viu a Molins, eh? És fill d'aquí, però viu a Molins, sí. És fill d'aquí i d'allà, eh? Sí, perquè porta uns 20... Sí, va estar 20 i pico anys aquí i ja porta més de 20... Va néixer aquí a Sant Feliu, al davant de casa meva. Sí, però dic que es considera dels dos perquè ha estat... Bueno, no sé quina vida té, perquè com que no sabem l'edat, és un misteri, ja ho sabeu. Jo sí que la sé, però no la diré. Oh, després m'ho dius. Després m'ho dius. Jo sí que la sé. Doncs això, mitja vida... Fent-ho a l'engròs, eh? Mitja vida la passada a Sant Feliu i ara ja porta mitja vida més a Molins. No. Bueno, llavors, sí, que ho diu ell. Doncs pues mira... Hortència, que jo no tinc cap interès, eh? Ja. Se li pot dir que és mig puput i... Mig puput? Mig puput, que els Molins de res són puputs, eh? Són puputs! I aquí mig garces. Són camells. A Molins som camells, no? Sí, som camells. Som camellaires, som nosaltres. No, jo sempre havia sentit els Molins. Ara som camells, un camell que no el teníeu, aquell camell, eh? Sí, per això tenen el camell. Nosaltres som garces. Nosaltres som garces. Però a Molins de Res sempre havia sentit que eren puputs. No, jo sempre he sentit que eren camells, sempre. Abans de fer el camell. Jo, quan sigui gran, vull ser com el Jordi Hurtado. Que no té ni una arruga... I si l'Estè no se li veu. Ai, mira, ets més gran que el Jordi Hurtado i no en tens cap de rúcula. No. Vet aquí que no. Sí, el Jordi Hurtado... Ets més guapa, tu. Vivia al davant de casa meva i vaig anar a la comunió d'ell. Bueno. A la boda. Que siguis amiga. Que siguis amiga. Explica. No. Oi, no ens vol explicar res, no vol fer-se freds. Home, jo són coses que són... Però fem una petita secció dins de la tertúlia, Lola. Érem molt amics dels pares, nosaltres, el meu home i jo, molt amics. Vivien amb el davant i casa per casa, vull dir que quan no hi havia la seva àvia a casa meva, doncs jo anava a veure-la, i tot plegat, ha hagut molta comunicació. I va veure d'aquelles veïnes que diu que em pots donar una miqueta d'arròs, que em falta arròs, o un julivert. Sobretot el julivert. Abans es feia això, eh? Sí, ara no. Ara ja no es fa. Ara, com que es donen el julivert, ja el comprem i el posem en una bossa al congelador. Sí, tu dona'n amb el peix. Com si fos gratis, tu. Sí, i més bo, perquè aquell que dona no té ni gust de julivert. No, tota la raó. No té ni gust de julivert, allò. Escolteu, què us sembla, no que el Jordi Hurtado sigui el pregoner, sinó el fet de repetir pregoner? Bueno, és que ja fa anys, que va ser pregoner, però fa molts anys, eh? Ja fa molts anys que va ser pregoner. Sí. Això que, home, si fos, per exemple, que hagués sigut l'any passat i altra vegada, sí, però bueno, si fa molts anys, doncs està bé. Està bé, tornar a repetir. Jo crec. Molt bé. No, jo ho pregunto només, eh? No. No. Està bé. Perfecte. Jo trobo que també de pregoner, perquè l'any passat em sembla que va ser la Loli, que era peixatera, no sé. L'anterior. Sí, però això està molt bé perquè són gent... Nil Moliner. Va ser el cantant Nil Moliner l'any passat. El Nil també està molt bé, sí. És quasi parent meu, també, el Nil. També? Sí. Vinga, explica. No, que està molt bé, però vull dir que... No, home, no, que expliquis coses. Home, no. Gent així, no? Anònima. Oi, així no. De Sant Feliu, doncs que també que facin de pregoners, per què no? No, i tant. Que no tinc res en contra de l'Hurtado, ni del Nil, ni de ningú. Però vull dir que, com van fer la Loli, aquell any, que era una senyora...
una peixatera, però està molt bé. Un personatge normal anònim, i conèixer, no? El mateix, anònim. El mateix, però també està bé. També us agrada això, sí, que es vagi combinant el, sí, algú que tingui home, trajectòria professional... Que tingui, i que tingui arrels d'aquí. Que sigui tenint arrels d'aquí, clar. Home, el Nil és... L'Hurtado té arrels d'aquí, també. Si hombre, i tant això. Que en té. Bueno, per això mateix, tu si dius, el aquí, que siguin arrels d'aquí, doncs està bé, eh? Va néixer aquí, mare meva. El primer programa que va fer va ser Si lo sé, no vengo. Mira, si me recordo jo. Esperem que això no ho digui divendres, eh? A la ràdio havia fet molt, també. A la ràdio també havia fet molt. Sí, a la ràdio també, però jo em parlo de la televisió. Tele, de la tele. I els seus pares i jo anàvem a veure les gravacions. O sigui que en un puesto presidencial. Molt bé, molt bé. Doncs, escolteu, ja sabeu que les festes de primavera comencen amb aquest pregó. És, el podríem dir, el tret de sortida oficial, tot i que hi ha alguna activitat abans d'aquest tret oficial, però en realitat les festes és quan hi ha el pregó, en aquest cas del Jordi Hurtado. Esperem que tingueu unes bones festes de primavera. Esperem-ho. Que les gaudiu. I em sembla que el Pasqual en vol afegir alguna cosa. Sí, Sílvia, podria dir que, per exemple, les façanes que es fan, sí, que estan molt bé, les que però vull dir que el casal va ser una dels primeres que es van guarnir també la façana del casal. I ara l'any passat, bueno, la pandèmia ja no, però l'any passat no es va fer. I aquest any tampoc, no sé per què, perquè allà també es fan actes, no? Sí, sí. És que no sé, perquè a més, davant hi ha tota aquesta jovenalla que estarà al pàrquing, que està molt bé. És que no entenc per què allà no, la façana del casal no s'adorna. Igual. En canvi, ho fan al col·legi de la Mare de la Mercè, que sempre està més apartat, vull dir que no queda tant al centre com nosaltres. És que no sé per què. Ja ho és un fer. Puesto oficial, també. El Pasqual ens fa preguntes retòriques, que nosaltres no sabem donar resposta. Està al centre, l'any passat potser era perquè era el soterrament i quedaven que allà no es feia res. Però, conxa, aquest any tot el jovent va cap allà, quasi a la plaça de l'estació, ho era a la fira, no sé per què el casal ho han deixat... com abandonar, no, com si no estigués sent res. Burxar, no perquè el facin. En canvi, la Unió Coral ho tenim a davant i també el gorneixen. En canvi, el Col·legi de la Mercè, que també està bé, no dic res, el gorneixen allà. Ni el casino tampoc, el casino està aquí al centre i tampoc el gorneixen. És qüestió de preguntar-ho i de proposar-ho, no?, també, igual, si es proposa, no ho sé. Home, però jo crec que el casal de la gent gran sí que l'havien de fer, eh? Sí, que... Doncs, a veure. Sí. És que no sé per què, no? Ja s'ha de fer la proposta. A veure què us diuen. Ho hem de deixar aquí. Bueno, vale. Ja s'ha acabat el temps, eh? Perfecte. Sí? Pasqual Padilla, Hortènsia Miñana, Carme Sáez, moltíssimes gràcies, com sempre, per estar amb nosaltres aquí a la ràdio. A vosaltres. I que tingueu unes bones festes de primavera. I tant. Ja en parlarem, suposo eh? Suposo que tu també duràs venir, no? Sí, jo sí que vinc. Ah. Sí. Pues ja es veurem. Pues ja es veurem. A més, que cap de setmana, entre Eurovisió, les festes de primavera, les eleccions. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do el cap de setmana. Bé, jo m'ho passo molt bé, ja ho sabeu. Bueno, doncs anirem més aviat a votar. Anirem de bon matí. A les 9? No, a les 8 obren, no? Senyora, a les 9. A les 9? A les 9. O sigui, a les 8 ja a fer cua. Ser la primera. Però aquest any és un després de molts anys que no faig d'apoderat. Pasqual, hem acabat ja. Va, doncs tanca el grifo.